Què faré jo ara? Com li explicaré al meu marit el que m'ha passat? Jo, Lucrècia, dona de Colatí, en aquesta situació. Tarquini ha començat a explicar les aventures del meu valerós marit i ha acabat abusant de la meva hospitalitat i fent el que ha volgut amb mi. Em sentia exposada i maltractada. Encara puc sentir a damunt meu les seves mans estripant cada centímetre de la meva pell. Em sento bruta. Sentia com les llàgrimes queien cos avall volent escapar d'aquest destí horrorós que m'esperava. Com representa que li explicaria això al meu marit si gairebé no puc ni explicar-m'ho a mi mateixa? M'agradaria poder anar pel carrer sense sentir totes les mirades al damunt meu i poder gaudir de la meva bellesa sense sentir el perill corrent-me per les venes. Només m'agradaria poder viure en pau, però no puc viure, no amb aquesta càrrega. I abans d'abandonar el meu marit i aquest patiment, ell ho ha de saber. Ians, escolteu-me! El meu pare ha mort i jo, Eumàquia, em faré càrrec de la seva empresa per així poder mantenir la família i continuar endavant el negoci. Aquesta noia està completament boja, no li he de fer gens de cas, d'acord? És una dona, que no ho veieu? L'empresa sempre ha sigut portada per homes, des de fa mil·lennis i dècades. Sisplau, seguiu-me a mi, sóc un home, sé de què tracta tot això. Tu no ets ningú per dir-me a mi el que jo haig de fer. Sempre he estat ajudant el nostre pare, en canvi tu no li feies ni cas. Això no té res a veure, no sé què estàs dient la veritat, o sigui... Però mira, si te'n vols al negoci, et dic una cosa, te'n deixo una setmaneta si vols, però ja sé com acabarà, Tu arruïnada i jo amb el negoci, bé, no sé com ho has fet. Per què hauria de fer una cosa així? Si he dit que portaré el negoci, així ho faré. I el que et fa ràbia és que ho faré millor que tu. Que tens por, germaneta? Tens por que jo tingui la raó la qual les dones t'han de fer 4 coses i aquestes 4 coses mal fetes. Et dona ràbia això, no pel que veig? Por? Por jo? Aquí l'únic que té por aquí ets tu, germanet. Que saps perfectament que estàs sol, en canvi jo tinc totes aquestes dones aquí al meu costat apoyant-me per poder continuar endavant el negoci. Eumàquia, fes el que vulguis, d'acord? Jo ho deixo així ja. Aquestes tantes dones que tu dius acabaran totes mortes de gana, tot per culpa teva. Jo ho deixo aquí ja. El que tu diguis.